Des del Fem Companyia us presentem el segon dictat. Comencem. Agafeu llapis i paper. Si us ve de gust. Si us ve de gust. Escoltar, coma. Ara us explicaré un fragment d'una història que, coma. Ara us explicaré un fragment d'una història que, coma. Per estranya. Que pugui semblar, coma. Mai no s'acaba i sempre comença, punt. En aquesta narració hi ha mags amb barbes blanques i hi ha un desert pel qual caminen, coma. En fileres inabastables per a l'ull humà. En fileres inabastables per a l'ull humà, coma. Tuàregs, punt. Tuàregs, punt. Hi ha una serp que, quan tot és solitud, hi ha una serp que, quan tot és solitud, apareix com un presagi de la vida, punt. Apareix com un presagi de la vida. Punt. Hi ha dos homes grecs. Hi ha dos homes grecs que amaguen dins d'un equipatge Hi ha dos homes grecs que amaguen dins d'un equipatge més aviat escàs, dracmes antics, punt. Dracmes antics, punt. Hi ha l'amor que neix, coma. Hi ha l'amor que neix, coma. Sense que ningú ho esperi, coma. Sense que ningú ho esperi, coma. Entre un home àrab posseïdor
posseïdor d'un cavall negre magnífic. D'un cavall negre magnífic. I una noia de provinença obscura. Punt. I una noia de provinença obscura. Punt. Hi ha una maragda. Hi ha una maragda amagada en un lloc que només descobriu si escolteu amb molta atenció. Punt i final. Si escolteu amb molta atenció. Punt i final. Ara, si us sembla, el tornaré a llegir a ritme normal. Si us ve de gust escoltar, ara us explicaré un fragment d'una història que, per estranya que pugui semblar, mai no s'acaba i sempre comença. Punt. En aquesta narració hi ha mags amb barbes blanques. I hi ha un desert pel qual caminen en fileres inabastables per a l'ull humà, en fileres inabastables per a l'ull humà, tuàregs. Punt. Hi ha una serp que quan tot és solitud apareix com un presagi de la vida. Punt. Hi ha dos homes grecs que amaguen dins d'un equipatge més aviat escàs dracmes antics. Punt. Hi ha l'amor que neix, sense que ningú ho esperi, entre un home àrab posseïdor d'un cavall negre magnífic i una noia de provinença obscura. Punt. Hi ha una maragda amagada en un lloc que només descobrireu si escolteu amb molta atenció. Punt i final. I aquest ha sigut el segon dictat. Esperem els vostres dictats que ens ho envieu per als grups de WhatsApp o per Facebook.